Bon dia! Quant de temps feia que no passava per aquí, però aquest cap de setmana ens n'anem a Vitòria amb la família de l'Íñigo i he decidit que era un bon moment per obrir un blog i per ensenyar-vos una mica el cap de setmana. És divendres, avui el senyoret s'ha agafat festa, yey, vacances! Super vacances. I ens n'anem cap a Vitòria, divendres al matí. Quina hora és? Exactament són les 7:40, 3:45, exacte, ho anava a dir de l'hora espanyola, no, la diem en català. Molt bé, carinyo. Així que això, carretera i Manta ens marca... No, Manta no, que fot una calor... Sí, exacte, fa molta calor. Bueno, i la meva sogra m'ha dit que al nord, que ells ja fa una setmana que hi són, no fa fred tampoc. Estem aquí amb l'Ivan i la Nerea, que s'han quedat a dormir. I, bueno, l'Íñigo ara quasi atropella a unes persones. Bueno. La meva és exagerada. Bueno. Anyway, això, que ens morirem de calor igualment a Vitòria, que tenim 5 hores i mitja de camí i arribem per dinar amb l'Aitziar, perquè l'Aitziar se'n va, o sigui, no es queda a passar el cap de setmana. Ai, no he dit el motiu. Anem a Vitòria perquè són els 90 anys de la Nieves, de l'àvia de l'Íñigo. Poc se'n parla, Poc se'n parla, 90 anys, i ben portats, Així que res, som-hi, ens acompanyeu i ja està. Every single wish she'd made, from shooting stars to birthday cakes, every lucky charm she'd say was for the great escape. She crossed her heart and hoped to die, said farewell and closed her eyes, knew that there was more to life in the great escape. She said, why don't we start from here? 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 Let's go. Bueno, per fi ja hem arribat a Vitòria després de 5 hores i mitja llarguetes, però bueno, ja hi som. I anem directe cap a casa de l'àvia de l'Íñigo perquè allà ens esperen els seus pares i dinarem. Que l'Aitziar se'n va, no passa aquest cap de setmana amb nosaltres perquè se'n va fer de monitora a l'English Summer, on nosaltres ens vam conèixer, i ara se'n va ella i clar, no està aquí el dissabte. Íñigo, una mica més i em deixo les invitacions. No, però a mi em fa il·lusió ja donar-li. Aviam. Això, aleshores, com que l'Aitziar se'n va, bueno, us deixo aquí un moment. L'Aitziar se'n va, doncs li donarem les invitacions. Però ara m'he maquillat i no vull pas tacar el sobre, m'acabo en tot. Espera. Però ets el més sexy de Vitòria? Espera, que esto es lo bueno. Ay, no, ahora no. Hombre. No puedes sacar la foto con el tubo, no vaya. Es este. Familiar, espera. No, lo he remojado. Abuela, gírate. Te l'has llegit? Sí. Estem a l'habitació del meu sogre de jove, que tenia 2 llits. I ara anem a fer... Mireu allà. Calle Javier Santillana, posa. I allà, disco de oro. De què? No ho llegeixo. Bueno, doncs això, barquito. El meu pare també tenia molts barcos, li encantaven. Sí, me mola que de cara, sí. Sí, i ara l'Íñigo i jo farem una mica migdiada. Ens havíem posat aquí els dos, però hem decidit que dormim cada dia de la nostra vida plegats, que no volem passar calor i que cadascú al seu lloc. Quan ens pregunten, vosaltres sou romàntics? Som pràctics. This kind of romàntics. Som pràctics. Pràctics. Felices. Així que res, anem a fer una mica de migdiadeta. Jo estic, bueno, tio, estàvem al sofà parlant amb l'àvia i tal, i jo m'estava literalment així, dormint. I ara, a la que hem anat a l'habitació, la tia no farà siesta. No, no calla. Tiqui. I quin és el plan de la tarda, Íñigo? Femiciada. No. Sí. Quin és el plan de la tarda? Una passeja per Vitòria, anar a comprar alguna coseta, estar amb els cosins, anar a sopar, todo bien. Unos pinchitos. Sí, unos pinchitos. Bueno, després ens parlem. A veure si podem comprar la samarreta de l'Alavés. Sí, l'Íñigo em va dir que em compraria la samarreta nova de l'Alavés. Aleshores... Veremos. Mira quin fondo marinerito. Bueno, després parlem. Ciao.
sweetness, and you fill my head. Arribar a l'Ironman, que és diumenge, molt d'ambient. No hem vingut per No hem l'Ironman. vingut encara per l'Ironman, encara. Encara, Quan tu? sigui ric, on que no faci un Ironman. És que val molts de diners. Va, tira, i a cap on I- anem ara? Arribar, Val ja molts anem de a la diners, Virgen un Blanca. Ironman? I l'equipament, sobretot. Ah, Les bicis valen més que un cotxe. El què? Les bicis valen més que un cotxe. Ara, bueno, t'acabes de flipar, crec. No, no, segur. I ara anem a la Virgen Blanca. Vale, ¿y qué es la Virgen Blanca? Pues eso lo dice el nombre, la patrona de Vitoria, 5 de agosto. 5 de agosto, però anem a una catedral, no? No, no és la catedral No, és està allà. Ah, Està a l'altre. és església o què és? Sí, la vas- Església. sí. Vas dir? No, t'estàs inventant. No, sí, la iglesia. Bueno, ho buscareu, ¿vale? Per Es chat donde GPT, si us baja el interessa. Celedón y donde... Què és el Celedón? És que clar, ho estàs fent fatal. La gent no... El Celedón, quan són festes de Vitoria, ve un home, surt un home de la taulada, i, o sigui, va arriba a la taulada i quan s'acaben les festes baixa a la taulada i és plena la plaça de Mont. Ficaré una foto, us posarem una foto aquí. Cling! I ja ho veureu, està xulo. I este és el monument, bueno, de les guerres Shall civils. I write it in a letter? Shall I try to get it down? Oh, you fill my head with pieces of a song I can't get out. Can I be close to you? Can I be close to you? Can I take you to a moment where the fields are plain and gold? Joder. ¿Cata suelo? Bon dia, com esteu? Ja hem esmorzat, ja ens hem dutxat i tot, però no us he dit res perquè estàvem a casa dels cosins de l'Íñigo. Mireu, són germans, ja us els he presentat alguna vegada, el Javi va venir a Tailàndia, però són diferents completament. I res, ens n'anem cap a la parte, que està a Burgos, al poble de l'àvia, no? I anem a passar el dia allà. Día de familia, ¿eh? Sí? Dia de família, no? A la nit s'anirà a Sant Fermines? Joder, ja són ganes, ja t'ho dic. La veritat sigui dita, m'he despertat amb un punt de mal de cap. Però bueno, no passa res. Afrontarem el dia de la millor manera que sapiguem. Som-hi, tenim una hora de cotxe i ens trobem tots allà i la mare del Javi ha preparat un dia d'activitats. Però crec que a la tarda... Festivolúdiques, eh? Sí, sí, lúdico-festives. A la tarda fins i tot anem a un museu. Bueno, per celebrar el compleat de l'àvia. Hem agafat les invitacions perquè les repartirem. I ja està, ho tenim tot. Sí, clar, ho tenim tot. Què et passa? Estic concentrat en no perdre la marca. Anem seguint el tiet, el pare del Javi. Javi, ¿a qué hora llegaste ayer? Prontito. No, muy tardecito. Tanta fiesta. Tanta fiesta, madre mía. Explícales qué estás haciendo. Vale, te conocen de Tailandia, entonces explica un poco. Tú coge el móvil. Actualiza. Sí, A mí esto se me da actualiza. muy mal, ¿eh? ¿Dónde estás? Me da muy mal, y luego no calla. Pues mira, soy el primo de Íñigo Qué suerte, ¿eh? y somos del mismo año. Entonces los dos hicimos el MIR, que fue bien. guapo. Claro, pero tienes que decirle eso es. Y entonces pues Íñigo está haciendo dermatología ahí en Barcelona y yo estoy haciendo cardiología en Valencia, en la CER. Doctor Amor. Doctor Corazón. Y nada, pues eso, aquí estamos de visita en Vitoria, reunión familiar con la Carly, que hacía tiempo que no nos veíamos. Mucho. No por mí, sino por ella. Mira, guapo. No será por veces que le he dicho que venga a Valencia y no me ha visitado. Yo sí que les he visitado Me ha hablado en en total de Barcelona. 2 veces en todo el año. Pero las dos para invitarte a Valencia. Ah, qué majo, ¿eh? ¿Has visto? Tío, lo de tu padre que no ponga intermitentes. Muy bien. Ah, ¿Ya está? y yo... Vamos a llamar. Llamar a Pon la parte. Antoni. No, hombre, tienes que darle. ¿Qué ya allá? A Camp del Alavés, chavales. Mendizorrota. Mendizorroa. Ahí hay que ir. Hay que ir. Y vaya, la ciudad deportiva del Gran Deportivo Alavés. Glorioso, ale, ale, ¿Qué? ale, ale.
llegado a la parte y ahí está la casa de nuestros abuelos. Aquí al lado de la iglesia. Sí, Que tiene mucha historia. ¿La iglesia tiene mucha historia? Mucha historia, porque aquí se casaron nuestros abuelos. Ah. Y en este Petril ha habido conversaciones nocturnas durante muchísimos años. ¿Con quién? Siglos. La familia Santillana y la familia Ruiz. Ah, tendremos que tener aquí una conversación Sí, sí, sí. para seguir. Además se ven súper bien las estrellas. Bueno, ahora no, pero... Y ahí, tan, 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 mi suegra. Estoy haciendo... Es para el YouTube, Saluda, Marta. Una foto. Y hace ya... ¿Y la sombra? Ah, donde el Javi. Ahora igual suena mejor. Si le ponemos una seda, ¿qué? Una cosa. On estem? A casa. Da igual lo que pongas aquí. A casa dels teus avis, del poble. Aviam, obre la llum. Qué fuerte. Couldn't take the fall, but I tell you so much. Send me on my bicycle, the train's all rough. And oh well, that's miles away. And oh well, that's miles away. Paying up a limousine, now we're in no rush. Try to get my Al Vallès. És nostra comarca. Cangrejo. Típica al basc. Bueno, hola, no us estic dient gaire res avui, però perquè hem estat tot el dia movent-nos. De fet, ara seguim movent-nos. Primer hem anat a la Parte, que és el poble aquest que us he ensenyat, on tenien la casa, on va néixer l'àvia de l'Íñigo, i després ens hem anat a Santa Cecília, que és aquesta església que també doncs, hem estat prenent... Ai, m'he equivocat! Casilda! Santa Casilda, no Matilda. Mare meva, no, Candela tampoc. Ai. Bueno, que ens n'hem anat a Santa Casilda, on hem pres alguna cosa, i després hem anat a dinar. No sé on estàvem, bàsicament, a un altre poble, ¿vale? Briviesca. Total, que hem dinat allà, hem estat una bona estona, són les 6 de la tarda, i ara no sé per quin motiu, però clar, jo aquí vaig afegida, per tant, no tengo ni vot ni botó, i pobre de mi, de dir alguna cosa. Però ens n'anem a veure un museu. Por la cara. Perfecte. Així que ens n'estem anant a un museu i jo estic morta de son, o sigui, estic morta de son perquè hem dormit molt poc, realment, i fa molta calor, fa una calor horrorosa. Però bueno, m'han tret el lloc, també el cotxe, i m'han relegat. Jefe. Sí. Estem anant per la Nacional número 1. No tots els dies es va per la Nacional 1. Ah, no? No. Jo mai havia anat per la Nacional 1. Pues mira, Hola, Javi. Què tal? tanto sí yo, ¿eh? Soc l'única que està tan cansada? Sí. Yo estoy más fresco que la lechuga. Jolín. Pues bueno, mireu, el paisatge és bonic. Y además estamos escuchando la radio de las brindades. Mirad. Quin museu? Etnogràfic. Ahí lo pone, Museo Etnográfico. Què és etnogràfic? Ara ho veurem, no? Donde se metían los hombres, ¿verdad? Y lo pisaban. El primer mosto era ¿Y sabes saber? No, David. ¿No sabes? Algo. No, no. Have you ever seen
que l'advocat Carles Monguilot soni el telèfon. Hello, hello! Bon dia, com esteu? És dilluns, us dec una explicació i és perquè el vlog de sobte s'acaba de manera molt abrupta i és que estava esgotada, ¿vale? No us puc explicar lo esgotada que estava. Ha sigut un cap de setmana preciós, vull dir, em sap greu perquè el vlog no he parlat gaire o no, vull dir, no hi ha hagut interacció amb altres persones que s'hagi vist com allò de dir que a vegades faig quan estic doncs, amb gent de xarxes o així, però perquè al final era la família de l'Íñigo, celebràvem els 90 anys de la seva àvia i aviam, és que no, a veure, em fa una mica de vergonya. Allà, vull dir, no estic amb la meva família, estic amb la meva família política i anar allà gravant tota l'estona i fins a un punt, no? Que potser em diran, a veure, nena, tu de què vas? I ho entenc perfectament. Així que crec que ha quedat un vlog, dic crec perquè encara no l'he editat, però crec que ha quedat un vlog així molt musical, amb moltes imatges, i mira tu que ja està bé, perquè al final a mi em fa moltíssima il·lusió que mireu els vlogs, que estigueu aquí, que me'ls comenteu, que per Instagram em digueu acabo de veure el vlog, no sé què, d'això que dius, opino que o m'encanta, però sí que és veritat que jo faig YouTube, bàsicament perquè sigui un record per mi. Va començar d'aquesta manera i és la manera que jo veig la possibilitat de fer aquesta plataforma, perquè si al final ho faig pensant en les visites o ho faig pensant en alguna cosa, és que no, primer perquè m'obsessionaria i després perquè, evidentment, fer aquest tipus de contingut en català, tu ja saps quan comences que pot tenir tirada, però no tindrà la tirada boja que tenen les coses en castellà o en anglès, és que és així. Per tant, jo sempre ho he visualitzat com un record per mi, com una forma de dietari visual, i és com vull que segueixi sent. El cas, que es va acabar molt abruptament perquè justament com que és una cosa que jo no faig per visites, a vegades em sorgeixen necessitats de dins de dir para, o sigui, no para perquè no t'està agradant, no està quedant bé, no estàs bé, per tant, és igual que quan escric en el meu diari de paper hi ha dies que no estic bé i dius, oh, t'aniria molt bé escriure, ja, però és que no em ve de gust escriure. Doncs va ser una mica la mateixa sensació. Per què? Doncs perquè sí que va ser un cap de setmana molt bonic, però a casa, aquí a Sant Cugat, diguéssim, la meva família estava vivint un moment com bastant crític i toca fusta que tot està bé, ara us explico, però sí que és veritat que jo estava una mica com no forçant-ho, perquè jo vaig estar molt bé amb la família de l'Íñigo i va ser un moment molt bonic i vam donar les invitacions i va ser tot perfecte, però alhora jo sentia una angoixa dins de no ser a casa, de no estar ajudant a la meva mare, de no sentir-me útil, que era horrible. Aleshores jo diumenge només tenia ganes d'arribar a casa, d'anar cap a l'hospital, de visitar el meu pare, de fer-li una abraçada a la meva mare i clar, doncs no em va venir de gust gravar. I a més després, quan vam arribar a l'hospital, el diumenge, ahir a la tarda, no anava a gravar el meu pare. Ei, papa, saluda el vlog! No, perquè està pobre que no es pot moure. El cas és que el meu pare, divendres al matí, quan ja havíem marxat cap a Vitòria, ens va trucar a mi a l'Íñigo, Íñigo, què em puc prendre perquè m'he cardat una hòstia. Bueno, va caure davant del despatx a Barcelona. No sé com, devien sopegar, devien anar distret amb el mòbil, no ho hagués de saber. Els claveres són molt pim, pam, pim, i a vegades fem les coses massa ràpid i pum, va caure, vale? I es va fer mal, va picar al costat i no va anar al metge. El cas és que el dissabte al matí ens truca la meva mare molt espantada, que el meu pare estava blanc, que el meu pare no podia respirar, que tenia com espasmes aquí al costat, que no es podia moure, que suava, en plan rotllo suor freda. Clar, a més és que feia una calor de bojos i ha entrat una abella! Bueno, suposo que ja sortirà, no? Flus, ha sortit. Doncs això, que estava fatal. I la meva mare ens va trucar com molt agobiada, perquè clar, en aquell moment... clar, perquè aquest és l'altre tema, Fa una setmana, dos ja, els meus pares van anar a acompanyar a la meva àvia a Platja d'Aro, perquè s'hi queda allà tota la temporada d'estiu. Vale? El cas és que dilluns, fa una setmana, de la setmana passada, la meva mare i jo després d'haver anat a buscar les flors al matí a Igualada, a decidir les flors amb el meu pare a Igualada, vam anar cap a Platja d'Aro a buscar la meva àvia perquè s'havia cardat de lloros, també, és una cosa, i ella no és clavera, o sigui, ella sempre va amb calma, però sí que és veritat que les voreres de Platja d'Aro estan fatal perquè com que hi ha tants de pins, hi ha moltes arrels i fan que les voreres doncs s'aixequin. Es va cardar una hòstia davant de la farmàcia, per sort, i els nois la van acompanyar cap a casa perquè va decidir sortir sense mòbil, bueno, és igual. El cas, que la meva mare i jo a la tarda la vam anar a buscar i té el peu trencat i el genoll amb els lligaments fotuts, o sigui, el peu d'una cama i el genoll de l'altra, vale? Per tant, la meva àvia està posentada a casa dels meus pares amb la cama a dalt, punxant-li heparina, amb el metatars trencat, o sigui, tot un show, vale?
I a finals de setmana el meu pare es trenca les 3 costelles. Però clar, què va passar? Que se'l van endur el dissabte al matí amb ambulància. Jo estava en plan rotllo, ok, estic molt bé aquí, estem celebrant els 90 de l'àvia, però jo estic nerviosa perquè necessito saber. I el cas és que quan ja va arribar li van fer la radiografia i li van dir que tenia les costelles trencades, però després s'havia de fer un escàner per descartar pneumotòrax, derrame al fetge, perquè eren les costelles inferiors, no sé, coses que els metges entenen, jo no, simplement m'ho diuen i dic, Total, que van ser 2 hores d'esperar els resultats d'escàners i jo allà en plan somrient amb la família, que vull dir que tots ho sabien, que estava vivint aquesta situació, però sí que era com, no vull ser aquí la que trenqui l'humor de la festa, aleshores estic bé, però alhora estic patint molt i, bueno, i per sort ens van dir que no passava res, que només s'havia trencat les 3 costelles, però que el dolor és tan fort i tan insuportable, perquè a més no es pot fer res, simplement et pots prendre medicació, però no es pot immobilitzar, aleshores vulguis que no, quan respires o quan parles o quan estossegues et fa mal i es veu que és horrorós. Doncs, com que el mal és tan fort, està a l'hospital ingressat amb la medicació per vena. Vam arribar ahir a la tarda, que vam sortir al matí d'hora, però clar, entre que són 5 hores i pico, vam arribar a la tarda i vam anar a l'hospital, vam anar a veure'l i res, i ja està. I així, amb tot aquest percal, podeu comprendre que clar, el blog se'n va fer una mica de bola de cara al final. Avui és dilluns, són les 10 del matí, estic amb aquestes pintes, bueno, això és la samarreta de les festes del poble del tio de l'Íñigo, de Dana, d'allà dalt, del costat de Vitòria, però trobo que és molt mona, han fet molt mona d'aquest color, veus? Bueno, és igual. El cas que estic aquí perquè he d'escriure, o sigui, amb tot això és com, que fort, perquè l'any passat va ser un estiu d'entrar a sortir hospitals pel meu avi, i aquest any també, o sigui, està sent que vull dir, mals en salut en aquest cas, perquè el del meu avi era que s'estava morint, pobre home, però clar, en aquest cas vull dir, ok, tenen ossos trencats, estan bé, se'n sortiran d'aquesta, no es moriran, però sí que és veritat que tornar un altre cop a entrar i sortir tant de l'hospital on va estar el meu avi i on vaig escriure Si un dia tu i jo, doncs és com, joder, quin pal, i clar, fins a un punt et pots concentrar o no, perquè sí que és veritat que, jolín, estic pendent de que la meva mare em digui vale, Carla, necessito que vagis a fer això, necessito que facis l'altre, tal, el meu germà està, doncs, cobrint el meu pare al despatx i són com coses que ens hem de repartir i clar, no estic del tot tranquil·la com per estar inspirada i anar escrivint, però bueno, no passa res, som claveres, podrem amb tot i ja està, som com mules, anar fent, anar tirant i tu, endavant. I ja està, aquest és una mica, us volia explicar perquè el blog havia acabat, doncs això, tan abruptament, vale? I ara, bueno, entre que escriu... Bueno, és que no sé si avui em sortirà de dins escriure gaire, la veritat, potser em posaré dit al blog i ja està, no ho sé, ja veuré. I ja està, aquest seria una mica l'update. No sé quan tornaré a gravar, perquè aquesta setmana tenia cosetes, però he cancel·lat moltíssimes, perquè bueno, vull estar disponible per la família, vull estar aquí. Sí que és veritat que dimecres, d'aquí 2 dies, vaig a Vic a fer la presentació de Si un dia tu i jo, amb la Carla Rubio, em fa moltíssima il·lusió. Ja us dic, el meu estiu no sé si serà gaire de gravar blogs, perquè fins ara hi ha hagut molts esdeveniments, moltes coses xules que us he anat ensenyant, sobretot per Instagram, però ara les marques ja comença gent, bueno, normal, a pirar-se de vacances i es redueixen les coses així xules que us puc ensenyar. Per tant, els meus dies seran el que em necessitin a casa per ajudar i per tal, i després, per altra banda, fer esport, anar una mica a la piscina per desconnectar i estar aquí, assegudeta, escrivint. Sí, que molt ensenyar no hi haurà, però bueno, ja sabeu que per Instagram sempre vaig fent contingut i que us estimo molt, gràcies per ser-hi sempre i ens anem veient, vale? Que vagi molt bé, adeu, que tingueu una bona setmana.